L'Ajuntament de Banyoles i el Futbol Club Barcelona han renovat el conveni marc de col·laboració per treballar plegats en diferents projectes. El president del Barça, Joan Laporta, i la Junta Directiva ha visitat la ciutat de Banyoles i l'Ajuntament. Aquest conveni marca les relacions entre l'Ajuntament de Banyoles i el club esportiu sense concretar cap acció. El primer conveni es va signar l'any 2008, també durant el mandat de Joan Laporta, i s'ha anat renovant fins a l'actualitat. Al llarg d'aquests 14 anys, més de 600 infants i joves han participat a diferents iniciatives i programes del conveni, tant de formació com programes com Futbolnet, Avui Barça Activat o diferents visites. Sempre hem mantingut aquest esperit de col·laboració amb el Barça i amb la Fundació del Futbol Club Barcelona al llarg d'aquests 14 anys. Més enllà de si el conveni ha vençut o no ha vençut. Sempre hem tingut aquest marc de relació. Però penso que és molt bo que tinguem un marc de col·laboració. Com ens relacionarem? Com col·laborarem la ciutat de Banyoles i el Barça? Tenir aquest conveni marc per nosaltres és molt important. Per tant, avui és un dia d'il·lusió, d'il·lusió, perquè el Barça sabeu que és el club també molt estimat, com d'altres, però el Barça sempre és un club molt estimat, sempre ha tingut una bona relació amb Banyoles, i que avui decideixi signar un nou conveni marc d'establiment de relacions entre Banyoles i el Barça és important, i si més hi fan una junta directiva, per tant, que vol dir que es passaran unes hores a la ciutat de Banyoles, doncs ens sembla bé, perquè també hi haurà acords, que seran els acords que seran pres a Banyoles. Actualment, 47 adolescents i joves d'entre 12 i 18 anys de Banyoles participen al programa Barça Activa't, que impulsen des del consistori i el club esportiu a través de la Fundació Barça. En aquest programa s'utilitza la metodologia Sportnet i l'objectiu és fomentar grups de joves que impulsin projectes participatius i amb impacte al mateix municipi per afavorir la inclusió social dels joves. El programa Barça Activa't forma part del conveni de col·laboració que s'ha renovat aquest migdia, que entre d'altres vol garantir la igualtat d'oportunitats i contribuir a la millora de vida de nens, nenes i joves, especialment els que es troben en situació de vulnerabilitat a través de l'esport i l'activitat física. A banda de l'assignatura del conveni, el Futbol Club Barcelona ha celebrat una junta a la ciutat després de dinar i visitar el Club Natació Banyoles. El club celebra juntes a diferents punts del territori i aquest mes de febrer s'ha desplaçat a la capital del Pla de l'Estany.